Para mí es una, bueno, lo ha demostrado, es la campeona, la mejor jugadora del mundo. Que siga así, que siga siendo humilde como es y que siga aportando tanto para el club. Una jugadora que es referente para muchos niños y niñas de ahora. Y el mensaje es que siga así y que dé ejemplo para que mucha gente le siga. Es un conjunto del equipo, pero es como un poco la referente, que no pare, que siga consiguiendo logros de manera individual y de manera colectiva. Estoy súper orgullosa de ella, la llevo siguiendo desde antes de que ganara el Balón de Oro y lo sentí como si fuese... 5. Y pues eso, llena de orgullo por ella y que la quiero muchísimo. ¿Cómo te quiere la gente? Y yo a ellos. Y tú a ellos, ¿no? No, es muy especial todo lo que estamos viviendo, te diría como equipo, no solo yo. Es súper bonito y ver cómo nos quieren y nos ayudan. Pues nada, Alexia Putellas, no sé si quieres terminar para acabar diciendo, como siempre dices, a esas niñas que año tras año os han ido viendo jugar y que ahora sí que te tienen como auténtico referente. Siempre les has dicho, si tienes un sueño, lucha por ello porque yo lo he cumplido y seguramente tú lo puedas cumplir, ¿no? Y cada vez hay más que quieren ser como tú, ¿no? Sí, y seguro que muchas de las que ahora nos están siguiendo llegarán a ser ellas y en un futuro pues estarán aquí hablando con Manu Carreño. Seguramente. Y con Sonia. Estarán hablando con Manu Carreño y con Sonia y con quien sea de fútbol. Eso es. Ese es el objetivo. Ese es el objetivo, que quede claro, el titular que nos deja Alexia Putellas. Antes de irte, te ha preparado y te dejamos ya que te vayas rapidísimamente. Sonia Luz, un rapidísimo test. Sí, porque en el Mundial de Francia tenía uno preparado, pero Alexia se me escapó por la gatera. Así que voy a ir rápido. Te regateó, como buena extrema que fue, te regateó. Esto es rápido, es control y disparo. Venga. De selección y de Barça, un nombre. ¿Con qué compañera te irías de fiesta? Patri. ¿Quién es la que más anima al vestuario? Jenny. ¿Y la que más se cabrea? Mapi. ¿Qué compañera es la más desastre, la más desorganizada? No lo sé, ahora mismo. Tú seguro que no, porque creo que tienes la manía de tenerlo todo bien colocadito. ¿Quién tiene el mejor hombro en el que llorar? Torrejón. ¿Con quién harías una escape room? Con... supongo que con Caro, porque es muy tranquila. Y esta creo que me la sé perfectamente. ¿Quién es la que más te chincha? Pereira. Esa, habíamos apostado que era esa, ¿no? Era esa, sí. Y la última ya. ¿Quién dirías que es la que mejor te conoce? Hay muchas, ¿eh? Porque llevamos muchos años. Torrejón, Jenny, Patri, Leila. Yo creo que casi todas. Entre todas nos conocemos muchísimo. Son muchos años ya. Muchos años conociéndose en lo personal y también en hoy le hemos conocido un poco mejor y también a ella. En el campo le hemos conocido un poquito mejor. Suerte contra Brasil, gracias. Alexia. Suerte muchas contra gracias. Escocia y nada, quedamos para dentro de no mucho en otra entrevista. Venga. ¿Vale? Alexia Putellas, aquí en el Larguero, nos vamos al Sanedrín que están por ahí los futbolistas. Pausa y seguimos, venga. Bueno, la veritat que no t'esperes mai guanyar aquests premis, no? I més, bueno, estava nominada amb grans jugadores que havien fet un gran any també i bueno, des d'aquí també felicitar-les a elles per l'any que van fer i bueno, molt contenta. M'ho van dir la meva família perquè ho van escoltar per la ràdio, imagino que va ser per la ràdio, i bueno, m'ho van dir i res, em van felicitar. Va ser un any difícil perquè no vam aconseguir la Lliga, però va acabar l'any molt bé perquè vam guanyar la final de la Copa de la Reina, vam aconseguir un altre títol més i bueno, a nivells de sensacions particulars, doncs aquesta Copa de la Reina van ser molt millors sensacions. El mateix de cada any, competir cada partit, disfrutar cada entrenament i seguir aprenent. Quantes més millors jugadores hi hagin a l'equip, millor jugadora et fan a tu i bueno, això s'agraeix. Anem amb aquesta intenció, ara ja hem garantitzat els quarts de final i bueno, estem esperant el sorteig encara, però bueno, sigui qui sigui el rival, nosaltres sortirem a competir. L'objectiu és clar, és classificar-nos pel Mundial i sabem que perquè passi això hem de quedar primeres de grup, perquè després bueno, és una mica una loteria per classificar-te. I bueno, treballant cada dia també per aconseguir aquest objectiu. Sempre que puc i quan s'han fet els partits hi vaig perquè bueno, és una manera de recordar
tots aquests dies que vas passar quan eres més petit, a la sub-16, a les categories inferiors, disputant campionats d'Espanya, i bueno, són records que t'agraden tenir. Veient el nombre de llicències, al final s'estan aconseguint avançar amb passos molt grans, i és en part també al treball i a la feina que està fent la Federació Catalana, que bueno, tant a nivell de categories inferiors com a primera divisió, doncs s'està notant que cada cop hi ha jugadores millors catalanes. Cada cop, per sort, hi ha més promocions a nivell de federació, més partits com el de la catalana, que el veuen més gent, més nenes, i això també doncs les incita a jugar i a voler ser com aquesta jugadora o com l'altra, i això al final ajuda. Al final, com portes l'escut del Barça, quan vas fora tothom coneix qui és el Barça, llavors sempre els estadis estan plens, sempre hi ha una crida molt més gran que si va a un altre equip. Llavors, al final, jo crec que el fet de portar aquest escut doncs també ajuda. És un impuls increïble. Ho estic trobant molt a faltar, i coses així doncs, bueno, són com vitamines, per dir-ho d'alguna manera, i veure també a la meva família, a les companyes que s'alegren, doncs em fa estar el doble de feliç, la veritat. I és que, clar, Alexia, justament la gala va acabar ben tard. A la nit vau agafar un avió de tornada. L'endemà ja estaves a la Ciutat Esportiva fent aquesta recuperació. No sé si vas poder dormir de tantes emocions en un dia en què potser no et dona temps ni d'agafar el telèfon. Vaig caure rendida al llit, perquè vam arribar supertard. Crec que eren les 3, 3 i pico, a les 4 va ser quan em vaig posar al llit. I clar, l'endemà això continua, em vull recuperar i fer-ho bé. Llavors vaig tenir que matinar i una mica cansada, però bueno, bé. Segona pilota d'or, de manera consecutiva, a més, una fita històrica. Com s'arriba fins aquí? Jo crec que hi ha molts factors. No només et puc dir una cosa. Està clar que hi ha molt treball, hi ha molta autoexigència, molt compromís, però també és cert que amb això només no arribes, no? Perquè al final tothom, o a l'elit, tothom intenta donar el màxim d'una mateixa. També les meves condicions, també per suposat un projecte com el del club que et fa, bueno, jugar, si no m'equivoco, 3 finals en 4 anys de Champions. Un procés, bueno, que ja l'esteu veient, al final hi ha moltes coses, la família, tot. Un procés on tu vas recollint aquests fruits, com és aquesta pilota d'or, però Alexia, tu sempre ens diu, i sempre ho acostuma a dir, Cris, que no ets realment conscient de tot el que aconsegueixes fins que passin els anys, que realment vius el dia a dia, però al final ets una referència mundial. Tu n'ets conscient realment d'això? O sigui, ets conscient de tot el que estàs aconseguint, Alexia? No ho sé, però sí que és veritat que ara m'he donat compte que no vull ser conscient d'això, doncs de tots els títols que guanyem, ara allò de la pilota d'or, perquè al final és una manera de no conformar-me amb el que hem fet fins ara i continuar amb aquesta ambició intacta. Però saps que és un referent mundial, això sí. Això sí. Bueno, sí que sé que és algo històric, que bueno, aconseguir una pilota d'or ja és algo bastant selecte, i aconseguir-ne dos i de seguides, doncs al final crec que l'altre dia em van nombrar els jugadors que en tenen més d'una, i són jugadors llegendes, no? I bueno, i ara doncs que sigui una noia que també que entra en aquest club de llegendes, doncs molt contenta. Creu-t'ho, Alexia, ets tu, ara ja, la llegenda. El que passa que, lògicament, suposo que això deu fer vertigen, deu sentir una mica de vertigen. Bueno, no tant vertigen, o sigui, al final són conseqüències del nostre treball. És més que res, bueno, el que et deia abans, no voler quedar-me aquí, tant individualment com col·lectivament, sinó seguir avançant, i el dia que aquest somni s'acabi, doncs ja veurem on hem arribat. De moment has arribat molt lluny, dilluns eres a París fent història, i ara deies, no he vist moltes imatges, et volem ensenyar, de fet, les imatges més personals, exclusives en aquest cas, Carla García de Barça TV, per poder comentar-les directament amb l'Alexia.
tots aquells moments. Alexia, com és aquesta preparació prèvia? No sé si el vestit, per exemple, això ja és una cosa que tries tu mateixa. Com et prepares amb ajuda, per aquesta part? Amb ajuda. No, sí que és veritat que respecte a l'any anterior, mira, almenys vam poder estar assentades, tranquil·les i conversant, perquè l'any anterior va ser tot a correcuita. I aquest any, bueno, almenys hem pogut gaudir una mica més amb els companys, les companyes, la directiva, tota l'expedició que ens vam moure fins a París, i ha estat com més pausat tot. Comentes precisament que ha estat més pausat perquè l'any passat veníeu amb la selecció, va ser vestir-vos, arreglar-vos en ben poca estona, i aquí estem veient aquests moments que vau poder gaudir fins i tot d'una estona parlant amb les seves companyes també nominades. Què és el que es vivia? Quin és l'ambient que s'estava produint allà mateix quan comentàveu abans d'aquesta gala? Bueno, que estàvem tranquil·les, conversant, amb ganes de viure-ho al màxim, de gaudir i, bueno, tenir la sort de que les meves companyes, doncs, m'acompanyessin en aquest moment va ser també algú molt important per mi i res, crec que vam gaudir molt tots. Què vas poder parlar amb els altres guardonats? Amb Gavi, amb Robert Lewandowski, no sé què et van dir. Res, al final, bueno, molt contents tots d'estar allà, de formar part del Barça, de voler i de sumar i ser positius per que continuï creixent el club i bueno, al final tant jugadors com jugadores anem a la mateixa línia, que l'objectiu és aquest, que el Barça sigui encara més gran, si és que es pot fer. Suposo que també en dies com aquests, que evidentment les càmeres estan mirant a tu, estan tots els focus posats en Alexia Putellas, però segur que hi ha algun moment que les càmeres no van poder gravar. Alexia, no sé si recordes alguna cosa en especial, algun consell, fins i tot algun gest d'alguna persona que estigués allà i que et pogués donar en aquest dia tan i tan especial, Alexia. No, ara mateix no recordo res en concret, perquè al final no m'entero quan estan les càmeres i quan no, o sigui, no et sabria dir alguna cosa que no... Sempre hi ha no càmera, sé, sí, gairebé sempre hi ha una no càmera. No et sabria dir, però, bueno, l'important és que és el mateix, amb càmeres o sense, vam gaudir igual, vam parlar igual, o sigui que segurament ho heu vist tot. Et veiem, per cert, a l'última imatge entrant a l'avió amb la pilota d'or, després també et veiem baixant, no la vas deixant en cap moment? On, ara la tens aquí, serà, anava a dir, on la tens? Sí. Està aquí ara. Però on tens un espai ja a casa per tot això que estàs guardant? O on la guardaràs després de marxar? De moment, un altre cop a la caixa, perquè aquesta nit ha de tornar al Camp Nou i l'hem de mostrar allà. Ara és un moment en què no surt gaire del cotxe, de la ciutat esportiva, perquè ara venen uns dies que has d'anar cap amunt i cap avall i pesa molt, llavors estar tot el rato movent-la pues, costa. Però bueno, sí que està clar que buscarem un lloc xulo a casa. Suposo que han estat dies, sobretot dilluns al vespre, dimarts al matí, que el mòbil trauria fum. No sé si ets capaç de recordar quina és la primera trucada que pots fer, amb qui parles després de guanyar la pilota. És que encara estic en procés de contestar missatges, De 3 dies després encara m'hi vaig posant, els ratos que tinc un moment m'hi vaig posant contestant, perquè em sap greu, hi ha gent que s'ha preocupat per escriure un missatge i m'agradaria contestar-los a tots. Xarxes socials és impossible, però ho agraeixo igual. Però bueno, sí que és veritat que vaig deixar una mica el mòbil, no vaig estar pendent, després la tornada, a diferència de l'any passat, la vaig poder viure amb la meva família, amb les companyes també, amb la junta, amb l'entrenador, tothom, llavors vaig voler desconnectar una mica. Algun missatge que et sorprengués per la persona que te l'enviava? No els he acabat de llegir tots, però no, sobretot la meva família, les meves companyes també, em va fer moltíssima il·lusió. Perquè bueno, al final són missatges de la gent amb la que convius dia a dia, no? I que realment aprecies i agafes una estima i que s'alegrin i que ho sentin també seu, per mi és molt important. A més, sí que és